Jo, per adonar-me a compte de l'endocarditis, va ser unes 4 o 5 dies després de sortir de l'operació de la vàlvula mitral d'aquí del clínic, que havia estat uns 4 mesos, perquè havia estat intubat i coses d'aquestes, i vaig notar molta febre, cosa no habitual en mi. Va vindre la capçalera a casa i, tal com va veure la reducció de la febre, em va dir, mira, millor que tornis al clínic. Va trucar una ambulància i em van tornar al clínic. Llavors em van fer una prova de sang, analítica, i diverses proves més, i es van donar compte que tenia un virus que ja el portava d'abans de sortir del clínic i s'havia ficat una altra vegada a la vàlvula, bueno, al cor, a la vàlvula en concret, aquesta, i ja a la part del dall que tenia posat. Llavors era qüestió de tornar-me a operar i canviar-me el dall. Però com havia sigut massa aviat l'altra operació de cor, també en plan d'urgència, no s'atrevien a operar-me i vaig estar com 15 o 20 dies, una cosa així, una miqueta més possiblement, amb antibiòtics, a veure si ja afluixava el virus, el bitxo que tenia a la vàlvula. Al veure que no remetia, van fer unes altres proves, i llavors doncs, imagino que el Quintana i el seu equip van decidir que, mira, que encara que sigui amb molt de risc de quedar-me amb l'operació, doncs que valdria la pena operar de nou. La primera operació em va quedar a la veu, ho notareu, com vaig estar amb la traquea oberta durant quasi 3 mesos, 4, doncs ara, al respirar, quan parlo molta estona, doncs m'ofego una miqueta i com si estigués afonia, però sense ser afonia, no? I tot és un problema de respiració. Llavors, he estat fent recuperació respiratòria i tot aquesta, però bueno, nunca és suficient. Miro de caminar el màxim possible cada dia, faig pues, proves de respiració a casa, aquests aparells que n'hi ha, que també teníeu aquí al clínic, i bueno, i pedalets, caminar, i de moment sembla que bueno, cada dia estic, però és molt, molt, molt lent. La vida està molt, molt limitada. Jo, per exemple, quan tinc que pujar escales, les pujo, però noto un cansaci a les cames, i tot és del tema de que tot això també ha afectat el pulmó i l'aparell respiratori. I llavors què passa? Pues, si pujo un carrer que és tot pujada, m'ofego molt. Massa pes tampoc puc portar. L'únic que sí que té bo és que si estic caminant i me'n canso, pues, no cal ni que em senti. Quedo parat un minut o dos i ja començo a recuperar-me. Els exercicis de respiració que faig són és respirar i posar o a les costelles i després bufar, o respirar i pujar-ho la respiració fins al pit i també bufar, i després n'hi ha un aparell de medició que és expulses tot l'aire i de cop i volta bufes molt, a veure com el que aguantes, no? Tant així com amb un pot amb aigua i una canyeta també t'ho fas igual. Això és el que fas per a respiració. Després tinc les peses, les típiques de 2 quilos, 1,5 quilos, faig 10 exercicis amb un braç, 10 més amb un altre, pujar i baixant, i després les gomes aquestes que te fan estirar els braços. Els controls em fan una radiografia, però una radiografia més completa, el que fa per de baix, no solament de costat, sinó 5 o 6 bueno, fotocòpies o com diguin de tot el cor. Després una ecografia normal, i després ja em fan una ecografia con contraste, que és aquella que fos un líquid, a veure com estàs. I depèn si per quan de les infeccions és una analítica de sang,
i una endoscòpia, perquè allà van posar aquella paret que va per dintre i et mira com està el cor. És el que, les proves més habituals. Jo, sincerament, tal com funciona avui en dia la medicina i el tema d'operacions, si és que es té que operar, jo estaria a la mar de tranquil. Jo la veritat que he estat molt relaxat, molt tranquil.